Benvinguts a l'Hemicicle. Té la paraula Sílvia Orriol Serra, presidenta d'Aliança Catalana. Benvinguda al programa L'Hemicicle i gràcies per ser amb nosaltres. Moltes gràcies per convidar-m'hi. Les enquestes auguren un fort creixement d'Aliança Catalana si ara es fessin eleccions al Parlament de Catalunya. Vostè també ho percep, aquesta tendència a l'alça al carrer quan parla amb la gent? Sí, totalment. Tant a Comtal Vila de Ripoll com quan ens desplacem per la resta de Catalunya sí que és cert que hem notat, no?, que la gent se'ns apropa i ens manifesta que ens fa costat i ens anima a prosseguir amb la lluita que hem encetat. Segons l'últim baròmetre del Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat, 1 de cada 3 votants d'Aliança Catalana són contraris a la independència. Això creu que passa perquè no el perceben com un partit prou independentista? No, pensem que el que els mena a fer confiança a Aliança Catalana, malgrat segurament no ser independentistes, és el model d'estat que oferim, no?, basat doncs, en la seguretat, en la prosperitat, en la preservació dels valors occidentals. Llavors aquest model d'estat els encisa o els engresca més que no pas doncs, continuar dins el marc de l'estat espanyol i en la decadència actual. El seu partit va presentar en el debat de política general de l'any passat una proposta per reactivar la declaració unilateral d'independència del 2017. Per què des d'aleshores no han anat presentant més iniciatives independentistes al Parlament? Bé, ho farem. De fet, hem pogut presentar poques iniciatives perquè, com que som la força més minoritària de l'arc parlamentari, tenim realment poques intervencions anuals, però sí que ho continuarem fent i, de fet, a cada intervenció o a cada discurs reivindiquem la necessitat de restituir l'estat català. Per tant, en cap moment hem abandonat les nostres aspiracions nacionalistes. I com pensen restituir, com diu l'estat català? Com pensen reactivar la declaració unilateral d'independència? Bé, el principal és incloure en el proper programa electoral, tal com ja vam fer amb l'anterior, doncs que el primer punt sigui la declaració unilateral de la independència, no? Si aconseguim una majoria prou àmplia, ens sentirem legitimats a les urnes per tirar-ho endavant. Amb quins partits se sentiria més còmode vostè a l'hora de fer pactes després de les pròximes eleccions municipals? A nivell municipal és evident doncs, que probablement no tindrem batllies si no obtenim una majoria. Per tant, la nostra única fórmula d'arribar a formar part dels governs municipals és aconseguir una majoria que ens permeti capitanejar aquest projecte, perquè hi ha un cordó sanitari en contra nostra per part de la resta de formacions que impossibilita que puguem arribar a qualsevol tipus d'acord de cara a una possible governança. I si s'aixequés aquest cordó sanitari que diu que hi ha també al Parlament de Catalunya, aleshores, amb quin partit sentiríem més afinitat a l'hora de, per exemple, poder negociar una iniciativa legislativa? Amb els partits que coincidim més en l'eix ideològic és sobretot doncs, amb Junts i PP, no? Hi hauria doncs, la majoria de votacions a nivell ideològic coincidim. I és evident doncs, que a nivell nacional doncs, coincidiríem amb aquelles formacions que, malgrat no ser-ho, es vindiquen independentistes. Aquesta setmana el Parlament ha aprovat la regulació dels lloguers de temporada i d'habitacions. Vostè és partidària de regular el mercat de l'habitatge? Penso sincerament que l'intervencionisme de les institucions ha fet molt mal a aquest sector i que a dia d'avui doncs, aquesta inseguretat jurídica que pateixen els propietaris, sumada a un marc normatiu cada cop més inflexible i aquesta impunitat amb què les ocupacions il·legals doncs, es van reproduint arreu del territori, no contribueixen en absolut a millorar la situació del parc d'immobles i, per tant, cal legislar en contra de tots aquests fenòmens i no pas intentar criminalitzar els propietaris. Cal més habitatge protegit a Catalunya? El que cal és una moratòria en immigració que impedeixi que continuïn entrant a aquest ritme tota una sèrie de persones quan no s'està construint, evidentment, alhora. Vostè demana una moratòria en immigració, però amb quines competències ho faria si Catalunya no ho pot fer? Evidentment, a dia d'avui Catalunya no gaudeix d'aquesta competència ni la tindrà mai dins l'estat espanyol, perquè és precisament una de les armes llancívoles que l'estat espanyol utilitza freqüentment contra Catalunya per mirar de diluir-la i desnacionalitzar-la. Per tant, és molt evident que fins a la restitució de l'estat català no podrem exercir un control fronterer com Déu mana. Per tant, totes aquestes polítiques en immigració que defensa el seu partit difícilment es poden portar a la pràctica en aquests moments.
El control fronterer és evident que no es pot executar a hores d'ara, però sí que és veritat que es poden retirar totes les ajudes i subvencions que estan rebent els col·lectius immigrants i que fomenten aquest efecte crida incessant que estem visquent a dia d'avui. Hi ha alguns informes oficials que diuen que els migrants no acaparen totes les ajudes públiques. Per exemple, el 66% dels receptors de la renda garantida de ciutadania són persones amb nacionalitat espanyola, mentre que el 34% són ciutadans de nacionalitat estrangera, segons el Departament de Drets Socials de la Generalitat. Bé, és evident que aquí no hi compten les persones d'origen immigrant que han estat nacionalitzades, que són un percentatge molt alt, i que si els suméssim a les persones immigrants que computen, doncs és evident que si representa que són només un 20% de la població, estan acaparant vora la meitat o més d'aquestes ajudes i d'aquestes subvencions. Per tant, això és inadmissible. No pot ser que la immigració esdevingui una càrrega social i econòmica pels qui ja hi érem. I en tots els sectors econòmics on la immigració és clau com a mà d'obra? És evident que si en alguns sectors fa falta mà d'obra, doncs hi ha el tema dels contractes en origen. És a dir, tu has de menester tants operaris, doncs vas a aquell país, els hi ofereixes el contracte, arriben aquí controlats amb el seu contracte, tots dos ens n'acabem beneficiant i quan s'ha acabat aquesta feina, cap a casa i tothom content. Vostè va dir fa uns dies que el sistema de pensions actuals és una estafa piramidal. Com és que fa servir la mateixa expressió que utilitza Vox? No era conscient que Vox l'hagués dit mai perquè no segueixo els discursos d'aquesta formació política, però em sembla que és molt evident que la fórmula que utilitza el sistema de pensions, més enllà de que se'l vulgui vendre com un sistema de solidaritat i de generositat intergeneracional, el que és claríssimament el model d'estafa piramidal de tota la vida. És a dir, que tu no cobres si no hi ha algú a darrere que paga, no? I en aquest sentit és molt evident que és així. Defensa potser un model de pensions més semblant al model suís? Penso que és un bon model, evidentment s'ha d'estudiar en la casuística concreta de Catalunya, però és un model a valorar. Realment et permet aquest sistema que tinguis un potencial o un poder adquisitiu al llarg de tota la teva vida molt més alt i, per tant, d'alguna manera et fa responsable, no?, del teu futur. Ets tu qui has de gestionar aquests diners per tal de que quan arribis a l'abelló puguis tenir els teus ingressos i llavors l'Estat també et fa una compensació mínima, no? Amb aquest sistema, però, no tem que els treballadors amb rendes més baixes acabin empobrint-se més? Al contrari, els treballadors amb rendes més baixes, com que no haurien de pagar tant cada mes, podrien estalviar molt més, podrien invertir i, per tant, seria una possibilitat d'ascens social per a ells. Aliança Catalana ha proposat eliminar les subvencions públiques que reben els partits i els grups parlamentaris, però el seu grup, que té justament 2 diputades aquí a la Cambra Catalana, sí que ha cobrat aquestes subvencions públiques, en total uns 478.000 euros. Per què no hi renuncien? Perquè renunciar-ho suposaria un greuge competitiu amb la resta de formacions polítiques. És evident que nosaltres som partidaris d'erradicar aquestes aportacions, però a tots els partits polítics, per poder anar amb igualtat de condicions a les properes eleccions. Hi ha diputades i diputats aquí al Parlament que critiquen que vostès no vagin a les comissions parlamentàries. No sé què els hi respondria. Bé, és molt evident que no tenim el potencial ni les possibilitats de la resta de formacions que conformen la cambra. Som només 2 diputades. Jo estic molt condicionada també per l'altre càrrec públic que ostento, que és la batllia de Ripoll. Per tant, quan no vinc a les comissions no és que m'estigui a casa asseguda al sofà, sinó que tinc una altra responsabilitat pública de cara a la ciutadania i em sembla que els nostres electors ho entenen perfectament. Ara canviem de registre, ens endinsem en el terreny més personal i li demano ara sí si pot contestar amb respostes tan breus com sigui possible. Ens podria dir algun racó de Catalunya que li agradi especialment a banda de Ripoll? No ho sé, m'agrada Vic. La ciutat on va néixer. Sí, però per pura casualitat, al cap de 2 dies ja tornava a ser Ripoll, no? No és que sigui bigatana d'origen, no. Amb quin diputat o diputada del Parlament se'n podria anar a dinar i compartir una sobretaula distesa? Home, amb la Rosa Maria Soberana. Si hagués de ser un diputat o diputada d'un altre grup parlamentari? Mira, m'agradaria fer un cafè o anar un dia a dinar amb la consellera Núria Parlon. Com es definiria vostè mateix amb 2 o 3 adjectius? Humil i honesta. Sap cuinar? Bastant. Algun plat que faci especialment bé? M'agrada molt cuinar estofats, per exemple, els típics peus de porc amb naps o el pollastre amb prunes. I ja per acabar, completi la frase següent. El que més m'agradaria del món és... Veure el meu país lliure.
Sílvia Orriols, presidenta d'Aliança Catalana, gràcies per atendre'ns a l'hemicicle de 3cat Info i fins aviat. A vostès, gràcies.